Gol! És el gol aquell de Benzema. Com esteu, tribuneros, tribuneres, gironins, gironines? Bon estiu, bon Nadal, feliz Howling, soy Vanessa Grupo, soy Vanessa, ja no sé com ho dic. I feliç any nou si no ens veiem. Crec que acaba de ser la intro més lamentable del que podem fer tribuneros. Però bueno, per això estem, no? Benvinguts a la prèvia del Elche Girona, Girona, de Casa Modena, que tenim pizzas. Bona pizza. Ens han donat pizzas noves, tenim les pizzas del Girona, tenim aquesta i la de la Champions, però clar, no hi ha la Champions, em sembla una mica... Ja tinc dinar per avui. Que no correspon ensenyar la pizza de la Champions al no estar a la Champions. De fet, estem en descens, llavors... Sí, però bueno, està també. Per qui la vulgui és una pizza de barbacoa. Per qui la vulgui hi ha la pizza de barbacoa i aquesta que és la 6, que és de pizza amb formatge mozzarella, pernil dolç... La que porta compota de poma, també, i compota de poma. Pernil dolç. Aquesta me'n recordo que estava bona. Estava bona, sí. Estava bona aquesta, estava bona. Després hi ha la 1930 i la Montilivi. La 1930 és més difícil de trobar, crec? Sí? Sí, és més difícil. És la de botifarra. Busqueu, no vendes, bon preus... Al Corte Inglés crec que també estan... N'hi ha uns quants. El Balbi igual també hi són. Són molt top. No? Són molt top, però hem de fer la nostra millor versió i ja està. Bueno, com està el Pol? Molt bé. Abans de parlar de la prèvia, recorda que hem de tirar l'Esteve, però això serveix per fer una mica de prèvia, saps? Bueno, jo molt bé, i tu? La prèvia de la prèvia. La prèvia de la prèvia? No, per què? Què vols dir la prèvia de la prèvia? Perquè quan fiquem a l'Esteve comença la prèvia. Vale. Llavors això és la prèvia de la prèvia. De la prèvia, bueno, dissabte a la 1 i és una merda jugar el diumenge, o sigui, primer de tot, aquest és pont. I jugar el diumenge de pont a les 2 de la tarda te trenca tot. És una merda jugar el diumenge a les 2. Ja podríem fer en plan descanso, no? La gent se'n va de pont, tranquil·leta, no hi ha futbol, no hi ha coses... Sí, aquests futbolistes que sempre se'n van, aprofiten i se'n van a, no sé, a les Bahamas, saps? Per exemple, si se'n volen a les Bahamas, però si se'n volen... Jo ja li vaig dir a Bel Ruiz, que estic aquí per Lucas City, si se'n van a les Bahamas, que pagui 2 bitllets. Però si se'n volen a Sòria, també se'n volen a Sòria. Bueno, saps? També l'acompanyo. Sòria, ara bon temps fa Sòria, S'està puta mare a Sòria, Fa una temperatura el que és agradable, Sòria. Sí, Sòria. Sí, Sòria. Vale. Sòria fa una mica de fresqueta. Per lo que sigui. Tot bé, Pol? Estàs bé? Perfecte. Hem passat un bon matí, avui. Bueno... Sí, un bon matí. Un bon matí, sí. Hem mirat la roda de premsa de Mitchell. Avui hem vist la roda de premsa. Hem arribat. L'hem escoltat. Sí, l'hem escoltat. Però... demà serà un partit molt top. No? Molt top. Bueno. Li tiro l'Esteve? Tira l'Esteve. Tira. Esteve! Fot-li gas, Esteve! Com anem de broques? Anem de broques. Juguem a Elx, no? Llavors no és propera parada a Montilivi. Bueno, que parli l'Esteve. Propera parada, correspondència amb Montilivi. Temps de Flors i el Coni. Che, però hay metro en Girona. Sí, però... Montilivi no és parada, Esteve. Temps de Flors encara no. Sí, perquè és la propera. El Coni, sí. El Coni que patrocini. Saps que a cada... Bueno, ja aquí som. A cada prèvia... Empreses de Girona, que estigueu arrelades a Girona, ja sabeu, aquí estem. Estem oberts a qualsevol conversació i tipus Conversa, gràcies. Sí, conversa i a qualsevol tipus de, col·laboració. No? Nosaltres farem la nostra millor versió, farem uns vídeos molt top. Perquè som uns creadors de contingut molt top. Molt top, però de moment només tenim Casa Modena, que ens va molt bé, però estem oberts a... converses amb diferents empreses, sobretot gironenes, sisplau. En veritat ens riguem molt de Mitchell, però és bastant top que parli català, Sí, la veritat, és top. És molt top. Està arribant a la seva millor versió. Bueno, que té la millor versió és l'Elche, no? Poder, que està una bona... Ara no és que l'Elche està en una molt bona... Ara ho diré molt en sèrio, Digues. Cuidado amb l'Elche! No, és que cuidado amb l'Elche, perquè què van, quan ho hem de mirar? A l'11? 11, crec. A l'11? Però és que cada ser un han perdut, I han jugat contra el Madrid, han jugat... No sé contra qui. Fa 2 setmanes, abans que contra nosaltres, el Madrid va jugar contra l'Elche, no? Sí, i van empatar de miracle. O sigui, va empatar el Madrid de miracle. 3-3, no? O 2-2. Va començar guanyant l'Elche, no sé si anava guanyant 2-0, no, 2-1, o sigui, es van ficar 1-0, 1-1, 2-1, i a l'últim minut o així va marcar el Madrid. Però mira que l'Elche tampoc té jugadors que diguis, uau, és que tenen aquests, saps? Bueno,
juguen a el que diu l'entrenador i els hi surt bé. Ja, però vull dir que no tenen els grans jugadors, que no han fitxat... No han fitxat jugadors de 17 milions. Clar. Ni 18 milions. Saps? Però bueno, van fent. Bueno, ara ens han donat 4 milions d'euros per això que ha guanyat el Madrid i no sé què. Això diuen, no sé si els veurem o no, això perquè diuen, tot això és un d'esto. Amb 4 milions ens dona per fitxar dos. Sí, nosaltres, i el Llagostera també parlant de l'altre dia, també, 4 milions. Amb 4 milions ens dona per fitxar 2 toietes, Bueno, sí o no? Ja recuperes lo de Solís, no? Més o menys. Més o menys, sí. Si no ho has recuperat ja. Per això pots fitxar a un Solís més, saps? Home, no, si pot ser que no sigui un Solís més, que sigui un jugador amb cara i ulls, saps? Però tu saps les risses que ens dona el Solís, tio. No, a mi ja no em fa gràcia. Jo crec que 4 milions d'això i 100.000 que ens donarà l'Ourense per Solís... 4 milions 100.000 euros. Bueno, clar, per això ens vam deixar guanyar l'altre dia, perquè ens compraran a Solís per 100. Correcte. Vale. M'agradaria saber, que això ho podríem haver mirat, el valor de mercat, el transfer market de la plantilla de l'Elche contra el valor de mercat de la plantilla del Girona. Si vols t'ho miro, ara en un moment, però... Ho vols mirar? Però has de ser ràpid, Hòstia, no sé, ficaré valor de plantilla Elche. Però posa el transfer market. Ho mirarem així en vivo i en directo. De mentre jo... De mentre ves parlant. No, us explicaré que... Bueno, hem vist la roda de premsa i el Mitchell ha dit, que això ja ho sabíem, que l'Elche és com un equip que vol jugar una mica el que juguem nosaltres. A més, juguen a casa seu, llavors a mi em fa això una mica de por, perquè els dos voldrem jugar el mateix. Saps? Com que ningú voldrà arriesgar, me surt un partit de 0-0 total, saps? O sigui, un partit avorrit de collons. Perquè, bueno, em dóna la sensació que ningú arriesgarà. Saps el que t'ho vull dir? Sí. És impossible, això. Me diu 3,07 milions. No pot ser. Per què no pot ser? No, perquè aquí hi ha jugadors de 8 milions, saps? Ja, clar, perquè potser són cedits, no? És igual, però has de fer la suma, Pol. Ja, però no fica el total en algun lloc. Però has d'anar a la classificació de valor de los equipos. És igual, no pateixis. Mira, 79 milions, Pol, si és que ets més tonto. Rei, a la columna del mig, 79 milions. I ara busca la del Girona. 79 milions, és impossible. Sortia, 79 milions. no ho ficaré a la captura, perquè no el vull deixar en evidència, però sortia. En plan, el valor de los porteros, el valor de los defenses, el valor de los centrocampistas i el valor del delanteros. I ja vaig ficar, total. No, si estava mirant allà, però... Ficava 79. I has ficat una columna que no era. Valor de mercat, estem parlant, però. Sí. 155, el Girona. El doble. El doble, més del doble. Més del doble. Més o menys, sí. O sigui, el Girona té més del doble de valor de plantilla que l'Elche i l'Elche va 11 i nosaltres estem en descens. I el que ens ha preocupat més de la roda de premsa... Ja està, Pol, ja ho podem deixar. Te fiquen a Víctor Reis en 30 milions, saps? Ja ho podem deixar de mirar. Bueno, però té el valor de mercat. A veure, Esprilla. Ja per mirar, saps? Arnau 10... Bueno, va, però ja està, que no ens encantem amb això, Pol. On estàs brillant? Ritmo, dinamismo. 15? Bueno, mira, 15. Bueno. I és quasi el 20% de la plantilla de l'Elche. Bueno, que el que ho hem comentat mirant-la d'esto, la roda de premsa, Mitchell ha dit que ell tenia la sensació que al camp de l'Ourense ens vam deixar tot. I que està molt orgullós del partit que vam fer els jugadors. I és que ja... Com? Què dius? Que vam jugar contra l'Ourense? Vam jugar? Sí, la Copa del Rei és una competició molt important. No me'n recordo pas. No te'n recordes? És una competició molt top. No sé quin partit dius, però no. L'any passat dius, no? Sí, però em preocupa... Jo no me'n recordo d'haver jugat Copa del Rei. Em preocupa que si el Mitchell veu que el partit que van fer contra l'Ourense és un molt bon partit, que vulgui fer el mateix partit contra l'Elche. Em preocupa. Sí. Sincerament, em preocupa una mica. Si l'Ourense ens en va cardar 2, l'Elche al seu camp ens encarden 4. No? I nosaltres no marquem perquè no xutem ni a l'arcoiris ni marquem ni a l'arcoiris. És que vam xutar molt poc, no vam generar... Llavors, no sé si ho ha dit més com per defensar els jugadors, encara que no ho pensi. És que s'han de defensar els jugadors. Jo no puc sortir a roda de premsa. Tu ets valencià, ara. Ets valencià. No puc sortir en roda de premsa i dir que vam fer un molt mal partit, perquè la moral dels jugadors se'n va una mica pels terres. Per los suelos. Terres. Pregunta altre. Però... Nosaltres hem de seguir treballant com treballem perquè fem un treball molt bo als entrenaments i hem d'arribar a la nostra millor versió fent un joc molt top. Necessito la millor versió dels jugadors. Molt top. Vale, i no necessites una millor versió del partit de l'Ourense? Però l'Elche té uns jugadors molt top i una idea de joc molt top. Ells volen tenir la pilota, controlar el partit i és molt top. Tenen un entrenador molt top i a casa seu fan un joc molt top perquè tenen una afició molt top.
Però... Avui ens cauran pals per tot arreu, Però nosaltres hem de fer el nostre joc i treballar com hem seguit venint aquestes setmanes. Com hem seguit venint. No va poder ser contra el Madrid, no va poder ser contra el Betis, podia haver sigut, però no va ser. Però van fer uns partits molt top i hem de seguir amb aquesta dinàmica molt top. Vale, i per fer un partit molt top, com creus que hauria de ser el partit del Girona? I ara no parlis com a Mitchell, que m'adona la risa i et agradaran pals per tot arreu. Ja ho he dit. No, ho he fet per la gràcia, perquè és que a vegades s'han de fer una mica de És humor, que ningú s'enfadi, ens agrada molt que Mitchell parli en català i tot el que vulgueu, vale? És humor, però que ningú em fa gràcia, o sigui, crec que és una mica ja meme que digui tot el rato top i Peru, i bueno, Peru ho entenc perquè li deu costar en ell dir el pro, saps? Però bueno, saps? Peru. Hola, Tatiana. Bueno. Lo de la millor versió i jugadors top, i top. Pues bueno, hem fet una mica la gràcia. Vale, com creus que hauríem de jugar? Perquè, ojo, per un segon, recuperem a Blin. Recuperem a Blin i recuperem a Lemar. Sí. Ojo Lemar. I a Unagi ja no el tenim. Unagi no el tenim perquè està sancionat, però... Però què? Va dir a la roda de premsa de l'Ourense, crec que va ser, que s'està treballant perquè es quedi una setmana més. O sigui, potser contra la Real hi és. Com? Unagi. Però com? Bueno, perquè s'han ficat d'acord com amb la FIFA i les seleccions d'allà i els clubs, si es fiquen d'acord amb jugador, amb Marroc i no sé què, pot quedar-se una setmana més aquí. Però i quan és el primer partit de Marroc? Però com que nosaltres a més juguem el divendres, potser juguen el... No ho sé, alguna cosa així. S'està treballant perquè es quedi una setmana més, que seria contra la Real allà, que juguem divendres a les 9, i que es veu molt factible i molt possible, perquè es veu que els equips d'allà i la FIFA o la UEFA, no sé ben bé què és, estan molt com donant facilitats perquè els jugadors es puguin quedar. Vale. Bueno, està bé. No sé per què. La UEFA que pinta? Perquè és la Copa d'Àfrica. Bueno, no sé és la Concanaf aquesta, no? FIFA, com es diu la d'Àfrica? Concanaf. Bueno, sí, o aquesta. No sé ben bé. Però bueno, perquè potser van allà com concentrats abans de jugar, no? Però potser tenen el seu primer partit... Pot ser. No sé, saps? O per fer la cerimònia... No sé, bueno, alguna pari d'aquestes que s'està treballant en això i potser contra la Real ja el tenim, però bueno, l'important és que demà no hi serà. Però igualment no pot jugar contra l'Elx. Contra l'Elx no hi serà. Per això, llavors què fem? Aquesta és la gran pregunta, perquè si fiques... O sigui, aviam. És que clar... Primera pregunta, per un segon. La defensa que hem jugat sense Blin, hem anat al camp del Betis, guai. Ha vingut al Madrid, bé. Jo crec que seguirà sense entrar Blin. A més, Arnau no va jugar contra el dia de Copa. Perquè tenia febre. Ve descansat. Bueno, això de tenia febre, no sé. Bueno, és el que han dit, no? El que s'ha dit, sí, no sé pas si és febre o molt mal pensat, borrada. Borrada de la Copa, per què? Ja està, si és totalment entendible que Arnau no jugui la Copa. Perquè descansi. Ja anava a jugar, entenc, perquè no hi havia ningú més, no? Francès. I Hugo Rincón. I Víctor Reis. Clar, ja tens. No entenc per què has de dir que tens febre, però no jugar a la Copa. Saps? Ja està, si és totalment entendible, no? Que no jugui. Bueno, no. Pues, jo entenc que serà Arnau, Vítor Reis, Hugo Rincón i... Bueno, ojo francès, Quins dos centrals? Arnau i Vítor Reis? Sí, no, a francès li falta rodatge. I més en un partit, diguéssim, que es pot preveure important, saps? Sí, Arnau i Vítor Reis crec que han estat bé, sobretot en dos partits complicats com Betis i Madrid. I després Àlex Moreno. Àlex Moreno no es va dir que tenia febre i no va jugar, però ja està. Àlex Moreno, que ve descansat i no hi ha competència, vull dir, no hi ha ningú més allà. I després Hugo Rincón. I Hugo Rincón, perquè tampoc. Si juga Arnau de central, no ficaràs a francès de lateral, perquè jo crec que no. Jo crec que no. Llavors, bueno, serà això, Gazzaniga en porteria, no hi ha dubte. Ja no hi ha cap dubte. No, ara ja no hi ha cap dubte. Però saps, a la roda de premsa prèvia de la Copa del Rei va jugar com si hi hagués dubte, Mitchell. Bueno, perquè ell, sí, veurem què passa després. A la despistinya. No jugaré a Bakovic perquè ha demanat sortir i si juga no pot sortir, ja està. Ja. Si no juga ni a Copa del Rei, no jugarà enlloc. Llavors, Witsel Ivan, que tampoc hi ha dubte. Vale, a les bandes, i aquí és on... Bueno, ojo, perquè... la punta tampoc hi ha dubte, perquè no tens ningú més. Poc es parla, un moment, només tens a Benat de punta. Només tens a Benat, O sigui, Benat que es prepari per jugar 90 minuts. Perquè no tens ni Estuani, Toquem ni Abel... fusta de que no li passi res a Benat, perquè si no tens delanter, saps? Ni Porto. Bueno, ve el mercat d'hivern, ara. Avui és dia 6? 5? 6? 6. Bueno, però encara queden partits, saps? Imagina que es trenca diumenge Benat. Què fas? Perquè no tens a ningú de punta. Sí, però per lesió pots fitxar. A lliures, crec. Sí,
Alguna cosa així pots fer. Però algú que pugui jugar de punta, saps? Algú que almenys estigui denominat com a davanter. Ja, és que, hòstia, toquem fusta, perquè si no, qui jugarà? Lemar de punta? O Joel Roca, o... Sí, no sé, o el del B, el Garrido, saps? Garrido, Arango, no sé. Per això. Bueno. Han anat uns quants del B convocats, també s'ha sí, dit. clar, Arango, que és davanter, i no sé qui més he vist. Sí, clar, és que algú al mig, Gibi, crec. Gibi ja va sempre. I no sé si algú més. No, algú més, però no me'n recordo. Vale, el tema és que no tens a Unagi i tens a Lemar. No, bueno, el que passa és que Lemar no està per jugar. Lemar jo crec que no està per jugar, i més sabent que juga una estona i es trenca. Bueno, claro. es trenca entrenant, que no sé què passa als entrenos, ja ho vaig dir l'altre dia. Però... Vale, la pregunta és... Però després hi ha una altra cosa. Brian Hill es diu que no juga l'altre dia a Copa, que havia estat titular per unes molèsties al Desto, i diu que avui ha entrenat bé, però clar, potser avui, els altres dies... Sí, però a la banda no tens problema, Siankov i Joel. Bueno, sí, però clar, mitja punta. Pues aquesta és la pregunta. I jo t'anava a fer la pregunta. Clar, perquè el Lemar no... Brian Hill també el podies ficar allà i ficar Siankov a la mitja punta. Però clar, si Brian Hill tampoc està... Solís. Sí, home. Treu de Solís. Si l'altre dia vaig dir que no seria titular ni a l'Ourense, saps? No, però contra... En plan, estava tocat, no, Solís? També? Però ja estava bé, si va jugar l'altre dia. Ja, però havia estat tocat, però saps el que t'ho vull dir, llavors? Ja, no juga així perquè estava tocat, juga així perquè és més dolent que el cagar, tio. Ja ho sé, però... Saps? La botiga aquesta que hi ha de caganers allà a Girona, que hem passat avui per davant, allà hauria d'estar un Solís, saps? Però contra el Madrid no va jugar Solís perquè estava tocat. Sí. Vale, llavors, és que no tens més mitja punta. A veure, jo crec que Brian estarà bé, i jo crec que l'opció més d'allò és ficar Siankov a la mitja punta. Però i Joel i una altra banda que sigui una altra? O Hugo Rincón de banda, fiques a Francesc de lateral, jo què sé. Sí, no, Francesc de lateral. O 3-5-2. 3-5-2. 3-5-2 no me desagrada, perquè te falta gent al mig, Passa que no tens dos puntes. Ja. No, seria ficar Banat amb Joel a dalt o amb Brian i... O Siankov. No, és que no. Mira, ja la tens. Siankov de doble punta. Banat i Siankov, la dupla ucraniana. Però per això fica Siankov de mitja punta. Ja, però llavors no tens extrems. Brian i Joel. Ja, però Brian comptant que no està bé Brian, vull dir. Home, s'ha dit que ha entrenat, entenc que sí. Són opcions. Jo crec que Brian estarà bé. Serà Brian, Joel, Siankov al mig. Siankov de mitja punta. Bueno, que no ens sorprengui Drake Lamar, no sé. Però ho dubto. No sé, potser ha entrenat... Bueno, sí, tens l'opció. Per resumir, tens l'opció de Solís, o sigui, de posar Solís i pujar Ivan. Opció 1. Per tu no serà una opció, però és una opció que està sobre la taula. Sí, però... Les poses sobre la taula. Tu has de triar les opcions. No les triguis encara, posa-les sobre la taula. No està ni entrant des de la banqueta. Però, escolta'm... Sí, és una opció, Vale, però no les triguis encara. Posa-les sobre tota la... Primer sobre la taula i després tries i opció 1. Opció 1. Paco. No. Solís i Ivan Martín. La 1 no és la millor perquè sigui la 1, És la que primer se m'ha ocorregut. Pac 2. Vale, Pac 2. 3-5-2... Amb Francesc de central. Hugo Rincón de carriler. I llavors, Sigankov de doble punta i només tens a dos mitjos, que és Witzel i Ivan. I a l'altra banda, Joel. I Banat a dalt. Bueno, podria ser. Pac 2. Pac 3. Pac 3. 4-2-3-1. Sigankov a la mitja punta. I Brian. Correcte. I si juguen Joel i Brian... acaba canviada? M'agradaria que s'anessin canviant. Perquè, en plan, estaran els dos a cama canviada si juguen Joel a l'esquerra, Brian a la dreta, perquè Joel és dretà. Sí, clar, sí. I que s'anessin canviant, saps? I això, en plan, jo he sigut defensa i ja sé que jo jugava, en plan, no jugava a primera divisió, però toca molt la polla. En plan, que es vagin canviant. Perquè dius, hòstia, ara on està, ara està allà, ara amb aquest és esquerrà, és dretà. Esquerrà, tal, no sé què, i quan ja veus ho tens... Bueno, fas pensar al seu lateral. Dir, hòstia, aquest és de l'altra cama, he de tancar aquí, no sé què, després es torna a canviar, hòstia, ara al revés. Llavors tenim aquests 3 packs. 3 packs, que ens digui la gent, pack 1, pack 2 o pack 3. I el pack 4 són tots els packs per 4. Bueno, si voleu fer una aportació a la caritat. Queden suaderes encara. Encara queden suaderes, crec. Crec que... No sé si està desactivat lo del código del Black Friday. Bueno, podeu provar aviam si està activat encara i potser teniu sort. No sé si està provat o si està activat o desactivat. Bueno, parlant d'alineacions, parlem de classificació. Perquè ho hem mirat abans, el Mallorca va jugar ahir contra l'Oviedo, que van empatar. Llavors, si guanyes, passes al Mallorca, El Mallorca està un punt per sobre nostre ara mateix. I ja ha jugat. I ha jugat amb un partit més. Si empates, no el passaràs, perquè per gols a veres i tal no el passaràs, perquè som dels equips que més gols en contra rebut, segur. Sí, segurament.
Després estàs empatat a punts amb Osasuna, que juga contra el Levante, que està per sota nostra, i amb València, pot ser? Crec que era, sí, València, que no sé contra qui juga ara mateix. Segueix que me vindrà. Crec que era... O sigui, juguen a casa i crec que és un partit també així d'algun equip d'aquests per allà, Però bueno, estem allà, però bueno, un empat. No crec que pugem massa... No sé, crec que sortim del descens, perquè Osasuna juga contra el Levante al camp de l'Osasuna. A l'Alavés? València a l'Alavés? Pot ser. No me'n recordo ara. O València Real Sociedad? No. Vale, da igual. No, crec que és... No, és a l'Alavés Real Sociedad. Doncs llavors no ho sé. Però bueno, si guanyem, també et poses a un punt de l'Elx, òbviament tots han de jugar, a un punt de l'Elx, que l'Elx està a 11, i surts de la... 11. Surts de... Bueno, sí. 11? 11 i però surts 11, de la... Per què has dit 11 o està a 11? No, està a 11. 11, vale. Està a 11 i et quedaries a un punt de l'11, que és l'Elx, per exemple. Bueno, però et quedaries a un punt de l'11 si tots els altres perden. Han de jugar tots els equips. Clar. Mallorca no, que ja ha jugat. Però ja està. I l'Oviedo també. I l'Oviedo, que està per sota. Que sí. Ja ens ha anat I a més, aquesta jornada tampoc hi ha grans equips... O sigui, els equips de dalt, només crec que el Madrid juga contra el Celta i després el Barça juga contra el Betis, que ja els dos estan a dalt. Celta, que té els mateixos punts que l'Elx. Vull dir que si guanyes estaries a un punt seu, perquè entenc que el Celta al camp del Madrid no... I després el Betis... No, o sigui, el Betis juga contra el Barça, no? I l'Atleti de Bilbao juga contra l'Atlético de Madrid. Llavors els d'allà dalt juguen entre ells. Sí. Llavors, tampoc... No, o sigui, està guai perquè la jornada, com juguen... Bueno, com la gent de mig per sota... Segur que algú es deixa punts. Saps? Sí, clar, òbviament. L'únic de baix que juga contra un gran és el Celta. Bueno, de baix, que està a 11. Està a 11, sí. Bueno, 10, crec. Un equip que podria ser de la nostra lliga, que encara no ho és, perquè nosaltres estem molt per sota, però que hauria de ser de la nostra lliga, per dir-ho d'alguna manera. Però nosaltres hem de recuperar la nostra millor versió i fer demà un partit top amb els jugadors top que tenim. Home, plantejant un partit molt top. És jornada 15? Serà un partit molt disputat, un partit top per l'espectador. És jornada 15? Perquè els dos equips volen tenir la pilota i controlar el temps del partit. Hem anat a esmorzar i jo no recordo que t'hagis demanat pallasso, tio. I, bueno, nosaltres anem a fer el nostre partit. T'has demanat la un mini nostra de fuet, afició un ha d'estar animant de manera molt top. Ja paro. Què t'anava a dir? Ja se m'ha oblidat el que t'anava a dir. Bueno. No, que és jornada 15, no? Jornada 15. Jornada 15, estaria bé, jornada 15, sortir del descens. Jornada 15, estaria bé anar sortint del descens. M'ho sé pel fantasy i, bueno, podem ja tirar la porra, que ens estem enrotllant més. Però estaria bé sortir del descens, jornada 15, no? Sí, però és que... És que si guanyes surts. És que és la primera vegada que depèn de nosaltres. Si guanyes, segur que surts. Sí, per això a més, bueno, vull dir, et fiques a un punt de l'11 i d'allà baix, vull dir, es deixarà punts gent, vull dir... Estaria bé. Sortir, jo crec que surts guanyant. Empatant... Estaria bé. Ho dubto molt, empatant. Crec que no et donaria per sortir al descens. Però bueno. Pues farem... Què farem? A més que si empates, vull dir, Oviedo que està allà baix també empata, vull dir, estaries allà mateix. Com s'enrotlla aquest nano, Podem seguir. Què farem? Canta-la tu. Ja m'estic ofugant. De Casa Modena, Sabes, de l'Elche Girona... Bona pizza. Bona pizza, amb les pizzas del Girona que... Si les compreu algun dia i la feu a casa, pengeu una història i ens etiqueteu. I a Casa Modena també. Nosaltres repengem. Però per fer-les a casa heu de participar en el link que posem a la biografia i allà, entre tots els acertants, sortegem una pizza, la que vulgueu. No fa falta que siguin les del Girona. Les del Girona estan guapíssimes, són del Girona, però hi ha pizzas com més gourmet, més xules i tal, si us agraden més. Sí. I podeu escollir la que vulgueu, vale? I a tothom que li toqui, que també pengi una història quan tingui la pizza. Claro, que la vagin a buscar i així fem cosetes. Li ha tocat a la Cristina, crec que es diu, no? Crec que es diu Cristina, sí. Que ens ho va dir. Que sempre ens comenta tot. La Cristina, aquí un saludo a la Cristina. Un saludo a la Cristina. Que havia vingut allà al Futbio a vegades també. Correcte. Jo ja he anat avançant una mica la meva porra, mentre tu buscaves el Transfer Market, veig un 0-0 de manual partit tan avorrit, veig això. No me jodes. Sí, veig un partit molt avorrit. Però així haurem de fitxar els del Girona al Fantasy de l'Elche, perquè clar... Pues ja no. Els defensa. Ja no. Bueno, jo tinc a jugar al Roca, encara. Tira la teva porra. I per lo que hem dit, jugarà. Tira. És que el camp de l'Elche em fa dubtar molt, Em fa dubtar molt, el camp de l'Elche. Per mi és claríssim. Però bueno, com vaig dir l'altre dia... La Micheleta. Ets optimista? La Micheleta. És que sense un agi, també. Hòstia, ara m'acabo de recordar. És que sense un agi, I l'Elche, el camp seu, pots deixar de semblar que ets Eminem, tio? Tu dius 0-0, jo diré
1-2. Hosti, quina motivació ara de com, no? Tio, és el dia. Depenent de nosaltres de sortir del descens. És el dia demà. Sortirem del descens i la primera victòria fora de casa, seria? Buah! Hòstia, és que ara me dius això i seria èpic, estic per dir que com molt empatem, saps? No, confiem. Confiem. Pues vinga. 1-2, marca el noi de Camprodon, Joel Roca, que a més el tinc al Fantasy. Joel, fes-me punt, sisplau, si estàs veient això. I Benat. 1-2, 1-2. Vale. I si pot marcar de l'Elche marca Aguado, que el tingui al Fantasy, fantàstic. No, de l'Elche marcarà a Fengruber. De córner, perquè clar, com que sempre patim els córners i en les faltes laterals, pues tornarà a passar. Estaria guai que ens fessin un gol que no fos així, la veritat. Estaria guai que no ens fessin gol. L'altre dia l'Ourense ens en fa una així, també. Vull dir, a minut 1. Cuidado. Bueno, pues fins aquí la prèvia llarga d'avui. Acabo d'agafar el Girona, perdrem 4-0, però... No? Bueno, veurem. Joel Roca, fes-me punts. Ens veiem demà en el post, que el post demà pot estar interessant, el post de demà, Sí? És un partit perquè sigui interessant. Pot ser. I fins aquí abrigueu-vos tots. Abrigueu-vos, que fa bon temps. Que tothom està malalt i no volem pas que esteu malalts. Apa! Vinga, adéu a tothom.